Algunes de les novel·les negres més estremidores dels darrers anys provenen d'un paisatge gèlid. Avui fem un viatge pel nord. Comencem amb els pares de la novel·la negra nòrdica. Parlem de Max Sobel i Per Balú, els creadors del primer detectiu suec de la novel·la negra, Martin Beck. El primer volum de la sèrie es va publicar el 1965 i va revolucionar el panorama literari suec perquè s'hi denunciava la corrupció i la violència de la Suècia dels 60. En destaca la que potser és l'obra mestra de la sèrie, Los terroristas. En aquesta ocasió, el detectiu Martin Beck haurà de custodiar un senador nord-americà durant la seva visita a Suècia. Kurt Wallander és un dels detectius més famosos de la novel·la negra sueca i el seu creador, Henning Mankell, un dels escriptors més destacats. La cinquena dona és, per molts, el millor volum de la sèrie Wallander. El detectiu, un antiheroi vulnerable, haurà d'investigar els assassinats de tres veïns d'una comunitat plàcida i tranquil·la. Sortim de Suècia per visitar el país veí, Noruega. Allà hi viu John Esbo. Tot un supervendes amb el seu policia Harry Hall, que ja ha entrat a milions de cases amb els 11 volums de la sèrie. Fa poc que s'ha editat en català El ratpenat, la primera novel·la de la sèrie, i que encara no havia arribat a casa nostra. Ens presenta un Harry Hall jove, que és bandejat del cos de policia i enviat a Sydney a investigar l'assassinat d'una estrella de la investigació australiana. Tout cela me remua au-delà de ce que je pouvais me figurer. À la presque fin de l'énumération des quelques 70 noms d'enfants déportés, furent cités le nom et les prénoms... Josep Maria Flotats i Lluís Claret posen veu i música als records i vivències del dramaturg francès Jean-Claude Grunberg. Què tens? Escala de reggaeton. Trio de tenors amb pianista. La gala de tenors és una aposta segura. El pianista Ricardo Estrada acompanya els tenors Àlex Vicenç, Albert de Prius i Albert Casals al Festival de Santa Florentina. Al Museu de la Catedral de Barcelona hi trobarem l'obra mestra del pintor cordobès Bartolomé Bermejo, La Pietat amb Sant Jeroni i l'ardiaca Lluís Desplà. És un encàrrec que li va fer l'ardiaca Lluís Desplà a finals del segle XV. Al centre hi ha la Pietat amb el seu fill mort en braços. Als costats hi ha Sant Jeroni i l'ardiaca. Són dues verticals que, juntament amb la Mare de Déu, contrasten amb la diagonal del cos sense vida de Jesús. Representen la vida i la mort, un contrast constant en aquest quadre. Sant Jeroni apareix a l'esquerra i porta la Bíblia a la mà per recordar que ell va traduir aquest text al llatí. L'ardiaca Lluís Desplà va encarregar aquest quadre a Bermejo i apareix a la dreta de la composició. Té els ulls cansats i la cara desencaixada per la tristor. Sobta la mida del retrat, perquè és el primer cop que un donant apareix amb les mateixes proporcions que els personatges històrics. L'estil de Bermejo és d'un realisme minuciós. Fixem-nos en la perfecció de les transparències del coll de la Mare de Déu i el sudari de Jesús. Finalment, també cal destacar el detallisme de la composició. En una època en què els pintors havien de ser molt estrictes amb la data d'entrega dels encàrrecs, Bermejo es dedicava a dibuixar papallones, flors i fins i tot dos homes aixoplugats en una cova mentre plou a les ciutats de l'horitzó.
Sabíeu que l'Interludi de Calonge és el festival més antic de la Costa Brava? L'organitzen des del 1968 i aquest any torna amb Pau Ballbé, Maika Makovski i Mazzoni, que podreu veure aquest dissabte. I el cap de setmana vinent tindreu ocasió de viure un final de festa sorprenent de la mà de la Interludi Band i el xef Quim Casellas. Una nova oportunitat d'assistir a un festival on es troben la música i l'art culinari. Des de la seva creació el 1989, el Ballet de Moscou no ha parat de girar per tot el món i ha acumulat bones dosis d'experiència i prestigi pel camí. Fa ben poc vam poder veure la seva exquisida versió del Llac dels Cignes. Si us la vau perdre, ara teniu una nova oportunitat de veure la companyia, aquesta vegada interpretant La Bella Dorment de Tchaikovsky. Teniu tot el cap de setmana per assistir-hi, que no se us escapi. Us imagineu que els nazis i un pallasso català desembarquessin a Begur? No us espanteu, perquè no passarà. Però sí que podreu veure la pel·lícula El pallasso i el Führer a Cala Setuna. Aquest cap de setmana teniu una única oportunitat de veure una bona pel·lícula en un entorn espectacular.